Hola, Laia. Mira, estava pensant que potser podria ser interessant poder parlar sobre quin és l'impacte que està tenint el Covid i el confinament en l'atenció residencial en nens, en infants i adolescents que estan en CRAES, en centres residencials, i en tant que no estan sortint, no estan anant a l'escola, no estan podent veure les seves famílies en cas que els que sí que tenen visites amb elles i una mica que poguéssim reflexionar sobre tot això des de la vostra experiència. Com molt bé dius, no? I ells i elles, igual que la resta de la població, està confinada i no poden fer sortides per tots aquests motius. I penso que és de rebut, no? Posar en valor, no? Un fet, no? Que és de reconeixement cap a tots aquests joves i infants, que és a la maduresa, no? I la responsabilitat que estan demostrant davant de tota aquesta situació, no? Sovint es coneix aquest tipus de centres, no? Per situacions de conflictivitat o incidències, que cal dir que sempre s'ha posat molt més el focus en aquesta part, no? Negativa i que potser és més morbosa a nivell social i que no és tampoc el dia a dia, no? D'aquests infants i joves, però que sí que en alguns moments es poden donar incidències, no? D'escapoliments o de conflictes, en aquests moments estan sent molt menors i que estan demostrant una gran capacitat d'adaptar-se i de treure'n profit. És a dir, estan aprofitant, s'han habilitat aules de formació dintre els centres i estan aprofitant molt més aquesta formació i el suport que reben per part dels professionals. Tenim anècdotes que com s'estan implicant en tasques de la vida quotidiana, no? Que veient la necessitat, no? Que hi ha de mantenir unes condicions d'higiene bones, doncs com estan col·laborant. I també penso que estan posant molt en valor la tasca que fan els educadors i educadores. I aquí tenim mostres d'agraïments que et fan saltar llàgrimes dels ulls en format vídeo, en format en cartes que s'han trobat, no? I que estan fent un agraïment cap a aquests professionals, no? I l'esforç que estan fent aquests professionals per poder anar dia a dia a tenir cura i acompanyar-los en els seus processos vitals. És ben interessant, no? Perquè una de les coses que ens diu la recerca en infància en el sistema de protecció és la percepció que normalment tenen aquests infants d'estar molt estigmatitzats i de que des dels mitjans de comunicació, des de la societat en general, des de moltes vegades des dels propis professionals o d'ells o dels veïns, es té una visió absolutament negativa d'ells, una visió d'infància conflictiva, sovint confonent el que és justícia juvenil amb el que són els infants i adolescents que han patit maltractaments a casa o situacions de negligència i que, per tant, estan en aquest cas, doncs, en centres residencials i, com tu, ens estàs dient tot el contrari, no? Ens estàs donant precisament aquesta visió positiva tan necessària pel que fa a quina està sent la reacció d'aquests infants en una situació tan complicada complicada com la que estem vivint ara, no? I la seva reacció és de maduresa i de col·laboració i de contribuir en positiu i inclús d'aprofitar, és a dir, treure elements absolutament resilients d'una situació, doncs, certament adversa. L'altra qüestió seria com estan rebent ells el fet de no poder anar a l'escola. Bé, com comentava, el fet de no poder anar a l'escola, no? De no poder tenir interacció social, de no poder-se formar, aquí es viu amb preocupació i amb angoixa, però com amb la resta de situacions veuen que no és un fet que només els hi passi, no? A ells o a elles per estar en un centre, sinó que és un fet que passa a tota la societat i estan aprofitant moltíssim tot el suport, no? Que s'està posant perquè puguin, doncs, els que en la seva formació que estaven fent, no? Es pot continuar fent online i estan aprofitant molt aquests recursos. També, abans quan comentàvem, un altre dels aspectes que els ha canviat, no? Amb el fet que no es puguin fer sortides, és la realitat del contacte amb la família, no? Molts d'aquests infants i d'adolescents estaven mantenint permisos amb la família, amb sortides al cap de setmana, amb una tarda a berenar, amb una visita al centre.
I totes aquestes visites i contactes amb famílies s'han suspès. Això, que evidentment podem pensar que és un gran handicap, i aquest sí que és un tret diferencial, no?, de la resta de la població, s'ha suplert, no?, des dels centres augmentant les trucades, posant mitjans telemàtics perquè es puguin fer videoconferències i evidentment, obrint les franges horàries en què es pot fer perquè tots puguin, no?, mantenir aquest contacte i no estar allà, evidentment. Perquè aquesta és una de les preocupacions del futur, eh? Abans apuntàvem amb el tema de formació com una de les preocupacions de futur és també, no?, els que no han pogut continuar les seves formacions online, com han quedat interromputs els seus itineraris i com es podrà reemprendre. I una altra és tot el tema de contactes familiars. Ah, no? Per primera vegada algun d'ells que pot tenir situacions conflictives a les escoles i pot haver estat a vegades doncs, expulsat o dir ara no pots anar a l'escola, etc. No? De repent tots es troben en que no poden anar a l'escola, però no per un motiu diferent, sinó pel mateix motiu que tots els altres nens. I poden formar part d'aquest sentit de normalitat que moltes vegades ells estan molt mancats i diuen jo vull que em passi el mateix que els altres nens. Per primera vegada poden dir no vaig a l'escola, però no perquè m'hagi portat malament, sinó perquè no hi ha cap nen o nena que pugui anar a l'escola i tenen aquest sentit de normalitat dins el que seria una situació absolutament anormal, no? La paradoxa aquesta, no? I realment el tema dels contactes i de les visites amb les famílies, i que és un tema doncs molt complicat també dins del sistema de protecció, igual de cara a un futur obre altres vies també de comunicació que fins ara potser no es contemplaven o es contemplaven menys, no? És una de les qüestions a parlar i algun dels reptes també doncs, de futur, no? Comparteixo totalment. Sí, aquesta part digital, que és un sector en el que tot i s'havien intentat fer avanços, doncs és un sector en el que queda recorregut. No hem de poder veure com el salt tecnològic que s'ha pogut fer no suplint, evidentment, no? En aquest cas que parlem de contactes familiars, no suplint el que és el contacte directe, no? I tota aquesta part més relacional, però sí com pot ser un afegit, no?, que pot ajudar a salvar altres distàncies, no? Sí, sí. Els centres residencials us heu sentit acompanyats pel que fa a les mesures de salut, ja més concretament amb tot el tema del Covid i del confinament i de també doncs, possibles plans de futur de desconfinament i del post-desconfinament? I també el fet de que hi hagi tota la implicació que tu parlaves dels educadors i educadores que han pogut, absolutament invisibilitzats, estar fent aquesta tasca al peu del canó dia a dia. Jo penso, i un altre punt que és de rigor, no?, donar des d'aquí un altaveu i un reconeixement, és la gran implicació i compromís dels professionals, que malgrat, no?, parlàvem just abans, veníem de tota una sèrie de mobilitzacions, tant de professionals com de la FEDAIA, no?, per reclamar millores pel sector, i millores que en primer lloc havien d'anar en una millora del conveni, perquè portem una dècada perduda en el que no hi han hagut increments, i en un segon terme també millores, no?, per tots aquests serveis. Doncs venim d'una de les més grans mobilitzacions que s'estava produint just abans de la pandèmia. Quan s'ha donat la pandèmia, s'ha deixat de banda aquesta mobilització, s'ha deixat de banda perquè en aquests moments el que es necessitava és ser-hi al peu del canó, tenir solucions imaginatives i donar-ho tot, no?, per no deixar d'atendre el 100% i amb la millor qualitat. I aquí penso que és molt important, no?, reconèixer aquesta implicació i el compromís que han tingut els professionals a l'hora de reorganitzar torns, allargar jornades, fer equips diferenciats per poder estar a la reserva i poder-se activar si persones dels equips queien perquè havien d'estar confinats per sospita o contagi. De cara en un futur, no?, què en podem, no?, aprendre del que ens està passant en aquests moments i què, de cara a polítiques d'infància i a polítiques del sistema de protecció, que clarament hauríem de tenir en compte per l'atenció doncs, d'infants i adolescents que temporalment o
pocs o molts anys de la seva vida no podran viure amb les seves famílies d'origen. No? I si el sistema està preparat per totes aquestes qüestions que poden passar, com ara ha sigut un tema de confinament i de salut pública. Molt interessant aquesta pregunta que fas, Carme, perquè penso que durant aquesta pandèmia han sortit tota una sèrie de situacions que s'han aguditzat i que preocupen i que caldrà veure just en el postconfinament com es reemprenen, com és tot el tema formatiu que hem dit, com molts joves migrats que havien tingut les primeres oportunitats en empreses d'inserció i estaven podent regularitzar la seva situació, com queda tot això, igual com tots els tràmits administratius que han quedat paralitzats, veure si aquí el rellotge ha continuat, no, fent el seu curs i han perdut oportunitats, o es podrà fer alguna sortida, s'haurà de poder pensar, perquè si no ens trobarem davant tot un gruix de joves que hauran fet la majoria d'edat, estan confinats, que no han pogut seguir els seus itineraris formatius ni regularitzar la situació, o sigui, no han pogut continuar els seus itineraris d'emancipació i que després es trobaran, no, amb un salt al buit enorme, no? Aquest és un aspecte que s'haurà de tenir molt present. S'haurà de tenir molt present abans, just el que parlàvem dels permisos, com es retorna a una normalitat, es garanteixen els permisos, el contacte amb les famílies, malgrat, no, mesures de prevenció que es puguin posar a nivell social, això, just en el postconfinament. I a la llarga, hi era un tema que ja s'estava treballant molt en polítiques preventives, no? Com des de la prevenció, no? Des de la prevenció al medi s'eviten, no, situacions que acabin derivant en ingrés a centres. I aquesta és una de les mirades que no haurem de perdre. No, i que mentre els nens i nenes han de viure en el sistema de protecció, i alguns d'ells hi hauran de viure molts anys, quan hi ha situacions familiars, doncs, certament molt complexes, doncs, amb situacions així hi ha prou dotació tecnològica perquè tots els nens puguin tenir el seu ordinador i poder seguir a distància o poder fer totes aquestes tasques. La gran diferència de poder viure amb centres petits, com són els que teniu vosaltres, a centres absolutament grans, on totes aquests problemes es multipliquen i són també pistes que, si hi ha la recerca, ens ho deia, ara amb crisis com aquestes es posen encara amb més evidència. No? Com més petit és l'entorn i més personalitzat, és també més fàcil fer front a aquestes complexitats que es poden donar. Sí, totalment d'acord.